Molt bé, doncs anem a mirar aquest laboratori de com podem mirar diferents tècniques per eliminar l'overfitting. Com us deia abans, ara es tractarà de classificar una base de dades que es diu SIFARDEN 10. Important, avui superimportant perquè hi ha bastant de càlcul a fer, que aneu aquí i us assegureu que teniu una GPU agafada. Llavors, aquesta base de dades de SIFARDEN 10, com us havia explicat, s'utilitza molt en aquest tipus de problemes. Fixeu-vos que són imatges molt petitones i, com en altres casos, és molt fàcil utilitzar les llibretes que tenim. Aquí hi ha tots les importacions que farem. Entre elles, destacaria aquí a datasets, sí, en aquesta part aquí de Tors Vision, hi ha les dades o les funcions per poder descarregar la base de dades del CIFAR i aquests transforms seran transformacions d'aquesta augmentació de dades que estan implementades en aquesta llibreria. Molt bé. Aquí hi ha una sèrie de paràmetres, crec que això sempre ho estem fent. La mida dels lots, els batch, de 100 imatges, número d'èpoques per entrenar, la mida de quan fem validació, com de gran és el lot, per anar avaluant la funció de pèrdua, número de classes 10, aquí ja tenim la taxa d'aprenentatge i cada quan agafem dades pel registre de funcions de pèrdues. Aquesta hi ha el paràmetre per si tenim una GPU que l'utilitzem, que l'utilitzarem a més a més. Aquí és el que es fa, es defineixen aquestes transformacions que us deia. El que farem en aquesta transformació el que es fa, crec que és normalitzar les dades, perquè el que estem fent és carregar les dades de CIFAR. Aquí hi ha tot de funcions que el que fan és carregar la partició, en aquest punt, la partició d'entrenament de la base de dades de CIFAR. Aquí que posa train false és la base de dades d'avaluació, que direm i val 7. I en dos casos, aquesta transformació que hi ha aquí és una normalització de les dades que va, o sigui, no és obligatòria, però va bé per entrenar. I aquí el que fas és preparar el que es diuen un data loader, que és aquestes classes que el que fan és agafen, si tens una base de dades, ja va creant els slots d'una forma molt, molt fàcil i còmoda per entrenar una xarxa neuronal. Aquí ja s'ha descarregat les dades i ja està preparat. Ja que les hem descarregat, ens les podríem mirar. Per tant, fixeu-vos que això està... Mirem aquí què hi ha un trainset. Això seria la primera. Què t'està dient? Està dient que tenim en una d'aquestes mostres de trainset, la mostra 0, tenim, per una banda, en image, o sigui, hi ha image etiqueta. És el mateix que vam fer a MNIST, eh? No, no res de nou. Image etiqueta. A imatge hi ha un tensor de 32 per 32 per 3 i l'etiqueta és número 6. El 3 aquest del principi, a què fa referència? És una pregunta per vosaltres. Podeu respondre al chat, si voleu. Per què hi ha un 3? Aquí. Perdó. A què fa referència aquest 3 aquí? Si el 32 per 32 és la mida de píxels, de resolució espacial. Exacte. Com poseu en el xat, són els tres canals d'RGB. Sí? Són tensors, són imatges de color, per tant, aquí hi ha tres canals. Després, aquí també, com que ja tenim muntat els carregadors de dades, aquests data loaders que fan els slots, ja diu també que si agafes un lot, un batch, en tindràs 100 elements de 3 per 32 per 32 i les seves 100 etiquetes respectives. Val? O sigui, quan creem aquests tensors de dades, tenim les dades, les imatges i les etiquetes. Si fem lots de 100 imatges, doncs també hem de fer lots de 100 etiquetes. Anem a mirar alguna d'aquestes imatges. Aquí hi ha una funció que es diu plot samples, que el que fa és fer una graella de 5 per 5 en aquest cas, per visualitzar les imatges, l'executo aquesta funció per aquí definida
Aquí fas un mostratge de les dades i finalment aquí les mostres. Això són algunes de les imatges que ens hem descarregat de la base de dades de CIFAR. Com podeu veure, són petitones, són només 32 per 32 bits, però són suficients per reconèixer quin és el tipus d'objecte que hi ha en aquestes imatges. Tots i totes podríeu reconèixer-ho. Aquí també definim les funcions que utilitzarem per tal de fer les prediccions i les avaluacions. Després utilitzarem, no res de nou. Teniu la part d'avaluar les prediccions, de donar un lot de prediccions, avaluar quantes prediccions bones hi ha, això s'utilitza després, i en aquesta altra funció d'una època d'entrenament, crec que aquesta ja l'hem fet diverses vegades, hi ha tota la seqüència en la qual vas agafant dades aquí amb el data loader, vas agafant per cadascuna dels elements del lot, agafes la parella de dada, que seria la imatge, i el target, que seria l'etiqueta. I aquí tot el bucle per poder entrenar. Això és el que una mica veu estar implementant a les primeres pràctiques. Aquí el defineix, i aquí una època d'avaluació també, en la qual no entrenem, sinó que el que fem és avaluar. I aquesta part és quan... Això sí que és la que crida l'altra, és el que crida a les èpoques. Aquí fa una època d'entrenament, aquí fa una època d'avaluació. Per tant, aquestes són les dues funcions que hem definit prèviament. Eval epoch i train epoch. Train epoch, eval epoch. I ja està. Executem. I aquí estem definint funcions. Anem ara per definir la xarxa. Per definir la xarxa, el que faig primer és definir-me un bloc convolucional, en el qual crec que ja vam fer també l'altre dia a les pràctiques. Després instanciarem, però la qual ja ens facilita una mica la vida. Fixeu-vos que aquest bloc convolucional tindrà el número que sigui de canals d'entrada, el número de feature maps, de mapes d'activacions de sortida, la mida del filtre i l'estrell, que per defecte és 1. Això li podem definir. I aquí, quan tens un com bloc, aquest com bloc ja incorpora l'acumulació 2D més darrere una no linealitat del tipus rel. Per tant, quan fem crides després de com bloc, penseu que allà hi ha l'acumulació 2D i la rel. La definim també. I finalment, aquesta funció crec que ja l'hem utilitzat també moltes vegades, que ens diu com de gran és el nostre model, que ens ajudarà després a analitzar el perquè d'algun dels comportaments del model. Molt bé, comencem. Fins ara tot és el pròleg per començar la pràctica. Val? Us recordo que anava de tècniques per lluitar contra el sobreentrenament. Com comencem? Comencem la pràctica amb una xarxa que és molt gran, que direm BigNet. En concret, és una xarxa convolucional que té quatre capes convolucionals i al final té una capa plenament connectada. Aquí diu un perceptró multicapa, vol dir que és una capa plenament connectada, com les que ja hem vist. Val? Hi ha una capa convolucional aquí, una altra aquí. Sí, aquí posa quatre convolucionals, però vol dir quatre capes. Però n'hi ha dues convolucionals i després hi ha una plenament connectada aquí i una altra plenament connectada aquí. Aquest és un esquema molt similar al que vam fer l'altre dia a la pràctica que vam fer d'EMNIST. Sí, aquest seria com el que per nosaltres avui serà la xarxa gran. Aquí la definim, aquí encara no l'estem... Ui, espera, aquí. Aquí no la definim. I aquí sota, ara que l'instanciem, anem a mirar quants paràmetres té. Recordeu que abans hi havia una funció que deia com per calcular paràmetres. Doncs anem a mesurar-los. I a més, per aquí al mig, que no acabo d'entendre per què està aquí això,
però aquí li definim el... Nosaltres veurem els paràmetres. Entenc que ja que fem els paràmetres d'aquí, doncs l'associem a l'optimitzador, que és un optimitzador que es diu Adam, que encara no hem parlat d'optimitzadors. Recordeu que aquest és l'algoritme que a partir dels gradients va actualitzant els pesos. Hi ha diferents formes de fer-ho, per tant, una d'aquestes gàmeres. Jo que voldria, però, és aquí que ens fixem en el número de paràmetres, aquesta xarxa convolucional amb la qual estem treballant, té més, a veure, un, dos, tres, gairebé 9 milions de paràmetres. Sí, estem parlant d'un model de 9 milions de paràmetres. Estem intentant estimar 9 milions de... O, el que farem és estar intentant estimar 9 milions de paràmetres, que no està malament. Llavors, anem a veure, intenta entrenar-lo, cridem el mètode que teníem per entrenar les xarxes i penseu que això, que estem aplicant l'algoritme de retropropagació sobre 9 milions de paràmetres, crec que havíem posat 12 èpoques, em sembla que eren, i aquí comença a entrenar. Fixeu-vos que avui és molt més lent que l'altre dia, va dient tots els valors. La primera, sempre teniu per cada època, època 1, època 2, la funció de pèrdues i l'exactitud. I podeu veure com l'exactitud, a mesura que anem entrenant, va pujant. Penseu que hi ha 10 classes. Si fos totalment aleatori, crec que això està balancejat, per tant, seria la possibilitat d'encertar-la seria 1 entre 10. Per tant, tot el que sigui per sobre del 10%, són bones notícies. Fixeu-vos aquí, sobretot si mireu aquí l'últim valor, com el valor d'exactitud, d'accuracy, va pujant, alhora que el valor de l'os va baixant. Sí, valors de pèrdues baixos s'associen a valors d'exactitud alts. Que havíem posat 12 èpoques, ens esperem que acabi. I també veureu que pintarà les corbes d'entrenament que estava aquí en el... No, està sota. Aquí, vale. Aquí us donava la descripció, es deia... No, aquí sota. Deia, les corbes blaves són les dades d'entrenament, la funció de pèrdues va baixant i la funció d'exactitud sobre les dades d'entrenament va pujant. Bé, tot això lliga. Però ara fixeu-vos què passa amb la corba taronja, que seria eval, que seria la validació, és a dir, les nostres dades de validació. Baixa una miqueta, després comença a pujar. A mesura, si malgrat que la corba d'entrenament va baixant, la corba sobre les dades d'entrenament va baixant, per tant, el model ho fa millor i millor i millor amb les dades d'entrenament, a mesura que va avançar l'entrenament, però a nivell de les dades d'avaluació no és cert. Aquí cada vegada ho fa pitjor. I, òbviament, si això després ho mireu a nivell d'exactitud, d'accuracy, doncs també es veu que això no millora. Sí, per tant, aquest és un problema. Estem avançant en l'entrenament, però quan avancem l'entrenament el que estem fent és, en realitat, és memoritzar les dades d'entrenament i no generalitzar bé. Quan veu imatges noves, les dades de la partició de validació, d'avaluació, cada vegada ho fa pitjor. Per tant, tenim un problema aquí. Aquest és el problema que us estava descrivint abans de sobreentrenament. Molt bé, anem a veure tot això que us he explicat abans a paraula, però ho podeu llegir després amb calma. I anem a veure què podem fer per no tenir tant de sobreentrenament, o si pot ser, doncs, jo t'eliminar-lo. Us recordo que estem treballant amb un model de 9 milions de paràmetres, que és bastant. Val? Però exactament, si estem pensant en crec que eren 50.000 imatges que tenim. Llavors, què podem fer? Intentar reduir el model de xarxa, a veure si guanyem alguna cosa. Per tant, ara defineixo una xarxa que li diré SmallNet i mirem quants paràmetres tenim ara. Val? La diferència aquí crec que estan les capes plenament connectades. A veure,
Memoritzo. 2, 5, 6, 5, 12. Sí, aquí hi ha una, dos, i això té... Sí, la diferència entre els dos models, on amb el C de memòria. Vale, crec que hi ha molts més paràmetres convolucionals de l'ordre de 1024 i aquestes capes plenament connectades. Aquí estem parlant de 1024 neurones, mentre que en aquesta que estem definint ara, petita, estem parlant de 512 neurones de la capa connectada. Vale. Anem a la definim i avaluarem els seus número de paràmetres. Ara, fixeu-vos, ara ja no són 9 milions de paràmetres. Ara és menys d'un milió de paràmetres. Hem reduït de forma 90% dels paràmetres els hem eliminat. O sigui, ja no els tenim. Per tant, això ara no hauria de tenir tanta capacitat com per memoritzar les dades d'entrenament, perquè hi ha menys paràmetres. Malgrat que l'arquitectura és del mateix estil, dues capes convolucionals, dues capes plenament connectades. Anem a entrenar-la, a veure què passa. Entrenament seria, hauria de ser lleugerament més ràpid, però vaja, tampoc no us espereu res de l'altre món. I veurem ara què passa amb les dades d'avaluació, si millor res. De nou, les dades d'exactitud i de pèrdues o les dades sobre entrenament van millorant. Sempre teniu aquesta fila, són dades d'entrenament. A la fila de sota teniu les dades d'avaluació o validació. 10, crec que era fins a 12 èpoques. Ja ho tenim, això. Vale. Anem a veure què tenim aquí. Recordo que ara el que hem fet és, d'una xarxa que tenia 9 milions de paràmetres, l'hem fet una molt més petita, però amb una arquitectura molt similar. Dues capes convolucionals i la plenament connectada. Observem comportaments una mica similars, així a primer cop d'ull, eh? Seguim veient que la funció de pèrdues en blau per entrenament va baixant, que la seva actitud puja i que la funció de pèrdues del conjunt de validació baixa una miqueta, potser triga més a tornar a pujar, però també té una tendència final que va pujant. L'exactitud està sobre els 40 i no sé, diria que no arriba als 50. A veure aquí, què posava... és que no, 49, sí, està sobre el 50%, que és millor que aleatori, seria sobre un 10%, però encara li falta. El que podem fer és comparar les dades d'abans amb les d'ara. Si us sembla, crec que aquí abans he vist que li faltava una cosa, sí, però un moment, que li falta perquè posi l'etiqueta. Bueno, us ho ensenyo un moment, que busco l'etiqueta. Li falta una instrucció perquè posi l'etiqueta i puguem entendre què està pintant. Li falta posar això aquí. Ara veus? Faltava el plot legend aquí per veure. I l'altre també. Ara aquí el que estem fent és comparant, clar, és la no, no, ja sé per què no ho posàvem, perquè és el mateix. No, res, no posem agenda. No està ben etiquetat.
no, mira, espera, sí. Disculpeu, que això hauria d'estar fet ja. Aquest seria l'Small Model. Small Model. Hi havia una errada en el codi. Si voleu canviar-ho, són aquestes. Mireu aquí que teniu en el log i poseu-li l'etiqueta que toca i heu d'afegir aquest plot legend aquí. Va, executo, ja es veurà millor. Val, fixeu-vos, ara aquí només estic mostrant les dades de, per validació. I què veiem? Veiem que si mirem la funció de pèrdues, efectivament, en els dos casos puja, però ara amb el model petit, l'Small Model amb carbassa, no puja tant. Per tant, bueno, puja tant i potser li costa més pujar. Alguna cosa hi hem guanyat. Però tampoc no és que es vegi que aquí hi hagi un gran guany, sinó és que baixi molt més. Si ens mirem la mètrica d'exactitud, aquí sí que es veu que amb el model més petit, és a dir, té, fixeu-vos, té el 10% de paràmetres, hem passat de 9 milions de paràmetres a menys un milió de paràmetres, per tant, menys paràmetres i funciona millor. Llavors, per això, alerta amb quants paràmetres, quantes capes posem a la xarxa. Ha d'estar una mica alineat amb les dades d'entrenament que tinguem perquè quadri i estigui balancejat. Llavors, més coses que podem fer. I aquí hi haurà una primera cosa que haureu de fer vosaltres. Hi ha una tasca, o hi ha una, com us deia abans, hi ha formes de fer que la xarxa no se sobreentreni tant. Llavors, una d'elles és la que es diu la regularització dels pesos. La regularització dels pesos, en xarxes neuronals també se li diu weight decay, això que poso aquí. El que intenta fer és que els paràmetres de la xarxa siguin petits. O sigui, que no prenguin valors molt grans. Llavors, el que acabes fent en el fons és mirar els valors, o sigui, sumar tots els valors que tenen aquests paràmetres i intentar doncs, que siguin petits. I que és un tipus d'organització que fa és evitar que tinguis valors molt més grans, o sigui, que en la teva xarxa tinguis pesos que són molt, molt alt i altres que estan gairebé zero. Val? El que intenta fer és doncs, que tots siguin, que no tinguis pesos a zero i que no tinguis de molt grans. O sigui, una mica que es diu regularitzar, no? Com balancejar, igualar el tema de pesos. Llavors, una forma de fer-ho és dir, bueno, si tots els valors faig la L1 en el sentit que el que li faig és que li faig el valor absolut, doncs, sí, els valors que eren negatius passarien a positius, per tant, si se te'n va molt, si s'allunya molt del zero, això et penalitzarà. No? Perquè no pots dir, si en tinc molts de zero i altres de valors absoluts molt grans, això no t'anirà bé. I encara un mes ho forçarà si fas el quadrat, és aquesta regularització que es diu L2. Llavors farem això, farem aquesta regularització L2. Llavors, què voldria ara? Voldria que dediqueu un momentet a buscar com li podem dir en el PyTorch que faci aquesta regularització. O sigui, això és una cosa senzillament que fa l'optimitzador. Abans us he parlat de l'ADAM, que és l'algoritme que a partir dels gradients que hem calculat amb la retropropagació, realment fa l'actualització dels pesos. Quan fa aquesta actualització dels pesos, pot tenir present que, a més, no vol que hi hagi valors absoluts molt alts. Llavors, hi ha una forma d'indicar-li. Llavors, faltaria escriure aquesta part de codi, que us podeu, o sigui, crec que us podeu inspirar bastant amb el que hem vist abans, però quan crideu l'optimitzador, mireu aquesta documentació que teniu aquí i a veure si veieu com li podeu dir que voleu fer que faci el weight decay, vale? O regularització L2, que és el mateix. Sí? Us deixo 5 minuts. No. Bueno, sí. 2 minuts. Una mica just de temps. Us deixo 2 minuts perquè
perquè intenteu resoldre-ho. És aquesta part d'aquí. Una mica per inspirar-vos, el que podeu fer és mirar com abans l'hem entrenat. Eh? No és un gran canvi, és buscar el codi que m'ho he fet abans i entre la informació que us dono, doncs, veure com... Més o menys, si us inspireu amb aquesta part de codi, ho hauríeu de poder completar. Sí, hem de resoldre-ho. Sí, això que hem fet abans, el que fem és instanciar la xarxa, cridem l'optimitzador i finalment entrem la xarxa. Però haurem de fer una modificació. No? De moment copiaré aquesta part amb el que hem d'omplir i m'heu de dir quina modificació hem de fer. Aquí. Heu trobat quina és la forma d'indicar-li a l'optimitzador com posar el weight decay? Podeu escriure en el xat, si ho heu trobat. Mira en el xat a veure si algú ha trobat. No ho ha trobat. Vaja. La forma està aquí. Aquesta és la classe de calut. Aquesta és l'Adam, aquest optimitzador. I té aquest paràmetre, weight decay. Si no li poseu res, no n'hi ha. Llavors, però la idea està que sí que em vull que em poseu. No? Això és el que fa que faci aquesta regularització. Llavors, el que hem de fer, doncs, és posar-li que quan cridem a l'Adam, ara passar-li aquest paràmetre weight decay, que abans no li estan passant. Algo així. Fixeu-vos-hi que ara l'he afegit, aquest paràmetre que abans no en teníem, seguint el bar 2.0.0.1, que és un hiperparàmetre i que ja us han anunciat que l'utilitzeu. Anem a entrenar-ho, a veure ara com queda. Llavors, ara quan fem el gràfic, tindrem una tercera configuració, tindrem el poso aquí, Big Model, Small Model i Big Model L2. El Big Model L2 és el que estem entrant ara, el que estem regularitzant els pesos de forma que que l'energia, anem a dir, dels pesos, quedi distribuïda entre tots els... Aquest és el Big, doncs, tots els 9 milions de paràmetres que estem estimant. Hem d'esperar que arribi fins a l'època 12.
Vale, ho tenim aquí. I en l'entrenament, aquí és la xarxa que hem entrenat, la funció de pèrdua és baixa, la validació potser no puja tant. I si miro l'exactitud, puja entrenament, en avaluació, variació tampoc no massa. Anem a mirar aquí, que li torna a faltar el legend. Aquí. Aquí. Ara compararem els tres models. Molt bé, fixem-vos. Primer de tot, funció de pèrdues. La nova és la verda. Per tant, aquí anem bé, no? La verda, funció de pèrdues, ja no puja tant, comparat amb les altres dues. Per tant, si hi ha sobreentrenament, com a mínim no puja tan ràpid. I si mirem les corbes d'exactitud, que com més gran millor, sembla doncs, també que la verda estigui per sobre, que pugui arribar als valors màxims comparat amb les altres dues. Per tant, sembla que hagi estat una bona millora. Següent, millora que podem fer és afegir aquesta tècnica que us deia del dropout, de deixar caure algunes neurones mentre entrenem. Aquí està tot explicat, després amb calma, però el concepte és aquest. Necessitaríem ara definir l'arquitectura de la xarxa. Per fer-ho, el que us proposa és que agafeu la xarxa de BigNet mateixa i que la modifiqueu amb un nou mòdul que es diu Dropout, que està aquí, que és una capa que el mateix PyTorch té. Llavors, com ho farem? Això... Trobo... Aquí. Què farem, doncs? Us poso ja la solució perquè si no, no acabarem. Però bàsicament el codi que veureu ara és el mateix que hem fet abans de BigNet, però en el qual hi hauré col·locat entre capes, una capa especial entre les capes de la xarxa neuronal, una capa especial que es diu Dropout, però és molt fàcil d'utilitzar, fixeu-vos-hi. Podem fer la cerca, és més fàcil de veure. Tornem a buscar-ho. Ara, veieu que teniu en groc. Què estem fent? Ara, en aquesta xarxa BigNet Dropout, quan la inicialitzem, li passarem un paràmetre que és la taxa de quantes neurones desactivem en entrenament. Que no sé si aquí dona cap valor, sí. Aquí li posarem, per defecte, 0,5, de fet. Si no li posa res, 0,5. Però crec que després li posarem explícitament. Li podem passar com a paràmetre. De fet, l'hem de passar com a paràmetre quan l'inicialitzem. Llavors, fixeu-vos-hi, què he fet? Tot el que he fet és afegir aquí aquesta capa, a veure, una capa convolucional que tenia abans, una capa dropout, la capa convolucional que tenia abans, una capa dropout, aquí hi ha la part que connecta la part convolucional amb la plenament connectada, una capa dropout, i ja està. Llavors, amb aquesta capa, també l'hem de definir per fer el forward. Hem de passar les dades. Poso aquí. I aquí no li agrada. Aquí no li agrada. Aquí li falta un... veure si li agrada més. Vale. Quan faig el pas de la... Ui, aquí falta que retorni això. Retorni la Y. Això seria la definició de la passada endavant. Ja tenim la xarxa feta amb el dropout. Per tant, aquí, fixeu-vos, defineixo el dropout amb 0,5, que és el que us deia. I ara, doncs, una mica el mateix que abans. Poso el mateix que abans, només que a la BigNet li passaré per aquest paràmetre de 0,5 de dropout. Això és el mateix, exactament igual que abans, només que ara li passo aquest paràmetre dropout, que defineixo aquí, que és el 0,5, que va parar, com us deia, aquí. I s'utilitza. Anem a entrar a la xarxa.
Estaria bé que ens anéssim fixant els valors d'exactitud, a veure si em puja una miqueta, 43, 45, 46, 48%, està aquí. Quaranta-nou per cent arriba ja. Cinquanta per cent d'exactitud. I 51% d'exactitud, 51%, està mal. Tenim les corbes de comparant la xarxa amb ella mateixa, que no ens aporta gran cosa. El que ens interessa és poder-ho comparar amb la resta de models. Ara tenim aquest nova versió, que és Big Model Dropout. Anem a mirar els valors. Primer de tot, a nivell de funcions de pèrdues, fixeu-vos com realment el vermell, que és el Big Model Dropout, va millor que els anteriors. De fet, aquí, aquest, jo crec que aquest ja ni puja. Fixeu-vos-hi. Vale? Aquest ja no puja, sempre se'n va cap avall. Per tant, aquí ja no estem veient sobreentrenament. I l'exactitud, justament també arriba al màxim, aquí ha de tot. Per tant, perfecte, ens ha sortit fantàstic, és el millor model que tenim, doncs, i totes les capes i el dropout. Val. Una cosa interessant que us ensenyo també, que és la poso aquí, és què passa si mirem no les dades de validació, sinó d'entrenament. Fixeu-vos en la funció de pèrdues en entrenament i l'exactitud amb les dades d'entrenament. Aquí, justament, el model que ens anava millor en validació és el que ens va pitjor de tots. Això és degut perquè recordeu que aquí el que estem fent estem desconnectant neurones. Per tant, amb les dades d'entrenament, o sigui, li estem dificultant que memoritzi les dades. I si abans estava memoritzant les dades, doncs ara li fem més difícil. Per tant, és normal que vagi pitjor. Molt bé, l'última. L'última és fer tot el model amb tot el cipher. De fet, ara estàvem utilitzant només una part del model, però això és bastant gran. Llavors, triga bastant. Llavors, l'engegarem. Us posaré la solució, engegarem. Però crec que el codi, jo us ho poso, però ara ho comento. Si abans no havíem utilitzat tot el dataset, ara sí que utilitzem tot el dataset de cipher, que és molt gran. Això és el que hi ha aquí. Hi ha un nou data loader per tot el nou dataset, que és molt més gran. I utilitzem l'última xarxa. O sigui, l'última xarxa, optimitzador i tal. Val? Si us pregunteu si podíeu posar el weight decay aquí, podríeu fer-ho també. No, es podia fer, no hi ha problema. Vale, i crec que això ara trigarà bastant, em sembla. Per tant, sí, deixem-lo que vagi fent. I vosaltres us convido a que aneu al qüestionari, que això és una mica es tracta. Teniu en el Classroom aquest qüestionari. En cas, pararé l'enregistrament.